Té la paraula el president de la Generalitat. Gràcies, diputat. No ho permetrem mai, no. De cap de les maneres. Mireu, Catalunya és una nació de destí. Aquest és un país de futur. És un país que no mira els orígens, sinó que mira endavant. I és un país, almenys aquest govern, que defensarà sempre els 7,5 milions de futurs. Per això li hem posat aquest nom, aquesta exposició que recomano a tots els diputats i diputades d'aquesta cambra que es passin pel Palau Robert. Aquesta és una exposició que pretén retornar als famosos Som 6 milions i donar-li encara una càrrega més simbòlica de futur amb aquests 7,5 milions de futur. Nosaltres volem anar endavant i no volem pas mirar enrere. Hi ha una frase molt bonica de Maria Aurèlia Capmany que diu: un és immigrant fins que desfà la maleta. I jo em sento orgullós que a Catalunya hi hagin hagut milers de maletes que s'hagin pogut desfer i que hagin pogut tirar endavant els seus projectes de vida i professionals en el nostre país. Jo em sento orgullós d'haver tingut el president Montilla com a president dels catalans. Jo em sento orgullós de tenir una cap de l'oposició nascuda a Jerez de la Frontera. Em sento orgullós de tenir un conseller que els seus pares són marroquins. Em sento orgullós de que hi hagi aquesta pluralitat de llengües, de destins, d'orígens diversos, perquè això ens fa ser qui som. Hem estat sempre així nosaltres i aquesta és la força, aquesta és la força i la vitalitat dels catalans. Defensarem sempre el dret de tots els catalans, perquè em sembla que és el punt més essencial. La cohesió social em sembla que ve per aquí i jo també. Mira, avui voldria també agrair especialment dues intervencions que van haver-hi la setmana passada. Un, la del president, el senyor Daniel Salinero, president de la Federació d'Entitats Culturals Andaluses de Catalunya, que va dir el següent: no crec que hi hagi una vulneració dels drets particularment dels andalusos. El que crec que sí que hi ha és una preocupació important dins de la societat catalana i que tenim l'obligació tots d'intentar solucionar-ho. Jo sóc català, sóc president dels andalusos a Catalunya i crec que hi ha un problema. El problema és que tenim gent que està a la presó i en un judici. I voldria tornar a agrair al president Montilla, al tuit del president Montilla, que deia: no se entienden declaraciones que faltan a la verdad y que solo contribuyen a la confrontación entre los pueblos de España. Gràcies, president. Gràcies, president.